Unes santes més accessibles i amb artistes de proximitat són algunes de les novetats que s'han presentat de la Festa Major de Mataró. Bon vespre, d'aquí uns instants els portem tots els detalls d'aquesta programació de les santes del 2024. Abans, però, titulars. L'Ajuntament de Mataró haurà d'indemnitzar l'extreballadora municipal en el cas de les contractacions irregulars. El Tribunal Superior de Justícia de Catalunya li ha donat la raó parcialment. Mataró vol tenir una fira amb relat històric que sigui referent a Catalunya. Ho ha explicat el regidor de Promoció de Ciutat, Joan Sàrries, a l'entrevista de Mataró Ràdio. L'àrbitre d'Arenys de Munt, Víctor García Verdura, arbitrarà el partit de la selecció catalana davant de la del Panamà, un reconeixement més a la seva trajectòria. I avui, ja en aquest Mataró al dia, parlem de calistènia. Beti Doñate. És una pràctica esportiva que no necessita de màquines o de peses, sinó que es basa en la força del propi cos. Aquí a Mataró hi ha diversos parcs de calistènia. Un d'ells és el que hi ha aquí, a la platja del Varador. Us expliquem tot seguit. I de la platja del Varador passarem també per la presó Laura Cera. En aquest edifici històric, des de divendres passat i fins aquest diumenge 19 de maig, s'hi celebra una nova edició del Festival Labs. És una cita que reuneix art, noves tecnologies i també experimentació sonora. I nosaltres n'hem fet una visita guiada molt especial amb un dels seus organitzadors, amb en Raül Sala. De seguida us expliquem i us ensenyem algunes de les instal·lacions que podeu veure a les cel·les de la presó, com aquesta d'aquí. De seguida, doncs, ja anem, però nosaltres ara posem Mataró al dia. Presentat el cartell, també s'ha presentat la programació de les Santes aquest 2024, que arriba amb els actes de sempre, però amb algunes novetats o actes que destaquen per les seves singularitats. I el que volem fer ara és justament repassar algunes d'aquestes dades curioses o actes que tindran un motiu especial. Comencem, per exemple, repassarem un de destacat per dia. Comencem pel 25 de juliol, amb el que veuen just aquí, que és el concert de l'agrupació musical del Maresme, que serà, doncs, a les 6 de la tarda al pati de la residència de Sant Josep. Per què aquest en concret? Doncs perquè en aquest cas celebra els seus 40 anys d'història i, per tant, no hi faltaran els temes més coneguts ni tampoc els seus seguidors fidels. A més, recordin que aquell dia tenen molta feina perquè a la nit també formen part del desvetllament ballagós. Passem al dia 26. En aquest cas, a la revetlla de Festa Major, anem a les 11 de la nit al Parc Central, i en aquest cas el que volem destacar és l'aposta que es fa de la programació de proximitat. És una de les novetats i dels actes importants. Tenir artistes prop de casa. En aquest cas, la revetlla d'aquest any comptarà amb la música d'Hotel Cochambre, de Mataró Rumba All Stars, de Les Paques i també de DJ Bada Bronx. Marxem ara el dissabte, el dia de les Santes, amb aquesta missa que tenim, com bé saben, canvi en la seva direcció. Començarà, com sempre, a les 10. Aquí no hi ha cap canvi, tot com sempre, però sí que hi ha, com dèiem, canvi, en aquest cas perquè Gabriel Miralles, doncs, agafa a la batuta de Claudi de Duve, que ho ha estat durant els darrers 2 anys. Marxem ara al 28. Per tant, un dia més tard, ja penúltim dia de les Santes, a l'anada a la residència de Sant Josep. Perquè aquí hi ha 2 canvis importants. Primer, que començarà una mica abans, per tant, s'avança mitja hora, no serà a les 11, serà 2:15 del migdia, i això és important també
per a aquells que, per exemple, vinguin de la cursa, que hauran d'espavilar una mica si volen fer les dues coses. I, a més, que sàpiguen que els balls que acabaven amb l'anada a la residència per tornar cap a l'Ajuntament es faran al principi, es faran just a l'arribar. Per tant, si algú ho vol veure, haurà de ser just a l'inici. I ara acabem amb el 29 de juliol, amb el darrer dia de Santes, amb aquest espai familiar del nou Parc Central. No és nou, consolidadíssim, però a partir d'un quart de set de la tarda destaquem que torna a ser un lloc on es concentren moltes activitats, però que la programació s'avança un dia, de fet, i que ja hi haurà propostes des del dia 24 i que, això sí, acabaran el dia 29. Aquests són els canvis, però per la resta de canvis, novetats i programació ho ampliem amb la següent informació. Amb l'objectiu de convertir les Santes en un referent de promoció d'artistes locals, la Festa Major torna a apostar clarament pels espectacles i artistes de quilòmetre zero, com Hotel Cochambre o els Mataró Rumba All Stars, que tocaran durant la revetlla de Festa Major. També altres formacions musicals, com l'Orquestra de Mataró o l'Agrupació Musical del Maresme. Aquesta última, precisament, celebra els seus 40 anys d'història. Tenim una ciutat que és molt rica, molt plena i amb molt de talent. I aleshores les Santes és el millor aparador que poden tenir. No? I aquí jo crec que nosaltres hem d'apostar, no potser tant, ja sé que hi ha gent que ho preferiria, però no per aquells grans escenaris amb persones ja molt consolidades, sinó de donar aquesta possibilitat a totes les persones que comencen. També torna al Teatre Monumental i el 21 de juliol hi haurà Pep Plaza i el seu espectacle El Substitut. Pel que fa als actes de cultura popular, la gegantada canviarà el recorregut i sortirà des del pati de les Esmandies. A l'escapa de Negra Nit hi participaran totes les colles de foc de la ciutat i a l'anada a la residència de Sant Josep al matí del 28 s'avança mitja hora i canvia l'ordre dels balls propis amb les sardanes. La contraprogramació al desvetllament bellugós seran tres disjòqueis femenines que punxaran al passeig marítim i l'alternativa a la ruixada també serà música enllaunada a càrrec de DJ Rul al Parc Central. Pel Sarau de després del Castell de Focs, que es tornarà a disparar des de tres punts diferents de la ciutat, s'ha organitzat una festa liderada pel col·lectiu LGTBI anomenada La Petardada i l'associació Marrinxa recuperarà el seu espai a la festa organitzant la proposta alternativa al No n'hi ha prou des de la plaça de Santa Anna. Una de les grans apostes d'aquest any és, sens dubte, el pati de la residència Sant Josep, però sobretot l'espai familiar, que augmenta les propostes d'espectacles i activitats i avança la programació un dia, començant així des del 24 de juliol. Des de l'Ajuntament consideren que aquest espai és la joia d'aquest any. Estem creant i generant santeros i santeres des de ben petits, no? I tenir un espai per ells i per elles que sigui molt inclusiu, que a més tindrà un espai de lactància compartida, que tindríem aquesta novetat també. El circ, una instal·lació sensorial per entendre que hi ha diverses maneres de mirar i de veure. Bueno, jo crec que l'espai familiar serà una joia important en aquest any. Aquest any tampoc faltaran els espais accessibles a les cercaviles amb trams tranquils, carpes i informadors, així com espais reservats als grans escenaris. També continuen els punts lila integrats al servei sanitari i campanyes de sensibilització perquè la Festa Major de les Santes sigui accessible i igualitària per tothom. La línia R1 de Rodalies torna a parar a Barcelona. Des d'avui, els usuaris ja no han de baixar a Badalona per agafar el metro fins a la Ciutat Comtal, ja que la línia que passa pel Maresme ja torna a arribar a l'Hospitalet de Llobregat. D'altra banda, els incidents dels últims dies han deixat al descobert un problema amb les freqüències dels autobusos interurbans express, l'11.1 i l'11.2, i de fet aquestes són de les línies que en les darreres hores han hagut d'absorbir la demanda dels usuaris de Rodalies. Agafa el tren a Mataró, para a Badalona
i caminar fins la boca del metro per poder arribar fins a Barcelona. Aquesta ha estat la gimcama a la qual s'han hagut d'enfrontar els usuaris de la línia R1 de Rodalies aquest dilluns. Un seguit d'entrebancs que aquest dimarts semblen haver-se diluït. Des de primera hora, els combois han tornat a estendre el seu recorregut finalitzant-lo a l'Hospitalet de Llobregat i, per tant, fent parada a totes les estacions de la ciutat comtal. Malgrat això, són molts els usuaris que a través de les xarxes socials han lamentat haver recuperat una normalitat marcada pel retards diaris. En el cas d'ahir, hi va haver viatgers que van optar pels transports alternatius, com ara l'autobús interurbà. Altres van haver de matinar i afirmen que el seu trajecte es va allargar de mitjana entre 30 minuts i una hora més de l'habitual. Bueno, doncs havia d'anar amb tren com cada dia, però em van dir que havia d'agafar un metro a Badalona. Vaig mirar l'autobús, que era més ràpid, i vaig amb l'autobús, l'EPO 11. Havia d'arribar a Barcelona més o menys d'aquí 15 minuts i ara hauré d'arribar d'aquí mitja hora. Entre una cosa i altra, una hora? Home, doncs d'uns 20 minuts, més o menys, que sí que ja és una estona considerable. Amb tot aquest incident, sabíem que hi haurien retrasos, però no de 35-40 minuts. Llavors és molt indignant per tots els usuaris de la Renfe i no hi ha solucions. Cada parada fins a Mataró va parar 5-10 minuts a la parada, a l'estació. O sigui que, a més, hem tardat una hora i mitja fins a Badalona. O sigui, sí, des de Blanes fins a Badalona, una hora i mitja. Quan és una hora i mitja, fins a Barcelona, fins a Sants. Un dels mitjans de transport que va absorbir part dels usuaris de Rodalies ahir, però també aquest dimarts, han estat les línies Express 11.1 i 11.2 de l'empresa Moventis. Els usuaris d'aquests autobusos interurbans reconeixen que van notar més afluència de gent durant tota la jornada, però que el problema de fons rau en l'anul·lació de diverses freqüències en hores punta. Els matins, cap a les 9:30, més o menys surto cap a Barcelona, i sí que les freqüències són molt irregulars, a aquesta hora. No sé la resta del dia, però aquesta hora falla una mica, saps? A vegades et podes arribar a estar una hora a la parada i que no passa i no passa l'autobús, no? Llavors sempre acabes arribant tard a la feina, eh? Precisament sóc una d'aquestes persones que la va agafar per culpa de la Renfe i bé, bueno, a l'agafar-lo aquí, doncs, sí, certa cua, unes quantes persones, però entrada de sobres a l'autobús. Però això sí, de seguida es va omplir molt i gent de peu per l'autopista i tal. Tot i que l'empresa Moventis va afirmar haver reforçat les freqüències de les primeres expedicions d'aquest dilluns, usuaris d'aquestes línies denuncien que en hores punta són molts els viatgers que o bé no entren als autobusos perquè van plens o bé han d'anar dempeus tot el trajecte. Tot plegat detallen per la suspensió d'expedicions que s'han convertit en un fenomen recurrent. Aquest dimarts, per exemple, fins al migdia han estat 6 les expedicions que no s'han pogut realitzar, segons diu la companyia, per incidències tècniques, una situació que endarrereix el trajecte dels viatgers entre 15 i 30 minuts de mitjana. La xarxa que dies més tard del robatori de coure ha ocasionat incidències a tota la xarxa de Rodalies s'ha pronunciat al respecte. El ministre de Transports, Òscar Puente, en el seu cas, ha confirmat el termini que estimen que trigaran a reparar totes les infraestructures fetes malbé, així com també el cost que tindrà aquesta maniobra, unes conseqüències nefastes, sobretot pels ciutadans que són qui patiran les interrupcions del servei. Sobre el vandalisme que ha causat tot aquest enrenou, n'ha parlat aquest matí també l'Anna Vinyals, delegada de Comunicació de Renfe Catalunya. Poner todos los servicios, todas las infraestructuras al estado en el que se encontraban antes de estos eventos vamos a necesitar 2 meses. Y las consecuencias, que no solo son para las personas, sino también para las cosas, van a tener un coste económico que hemos estimado en este momento aproximadamente de 15 millones de euros. Tenemos un greu problema, no el tenemos a DIF, ni l'operadora, ni Renfe, sinó que el problema de vandalisme, quan afecta d'una manera tan generalitzada a tota la ciutadania, és un problema de tots que s'ha d'abordar entre tots els agents implicats. I això és el que es tracta, perquè com veuen, ho estem patint tots.
El Tribunal Superior de Justícia de Catalunya ha donat la raó parcialment a l'extreballadora municipal que ha portat l'Ajuntament de Mataró a l'Oficina Antifrau de Catalunya per haver fet contractacions presumptament irregulars. La sentència condemna el consistori a indemnitzar-la a més de 49.000 euros en concepte de danys morals per un conflicte laboral. La condemna respon a l'enfrontament que manté obert l'exarquitecte amb el consistori perquè se li van retirar les funcions i la van canviar d'ubicació a la feina de forma injustificada. Una situació que ha portat l'alertadora d'antifrau a iniciar en els darrers anys fins a 10 litigis contra l'Ajuntament de Mataró, un dels quals té relació amb un suposat delicte d'assetjament laboral. La sentència que ha avançat al diari La Vanguardia i a la qual també ha tingut accés TV Mataró destaca que els informes de la Inspecció de Treball ja posaven de manifest el 2021 el malestar i el progressiu empitjorament de l'estat de salut de la denunciant i que s'instava a l'Ajuntament a prendre mesures preventives i correctores. Una petició que els magistrats de la Sala Social del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya resolen que no s'ha tirat endavant i que, per tant, s'ha incomplert la normativa en matèria de prevenció de riscos laborals. L'Ajuntament, que ara hauria d'abonar-li més de 49.000 euros en concepte de danys morals, ha anunciat a través d'un comunicat que està estudiant la viabilitat de recórrer contra la decisió judicial. Una resolució que el consistori insisteix a desvincular de les acusacions que ha fet aquesta persona, a qui l'Oficina d'Antifrau va atorgar el 2023 la consideració de persona alertadora protegida vinculades a pràctiques delictives, corruptes o fraudulentes en l'àmbit de la contractació pública de personal. Una denúncia que el consistori nega rotundament. De fet, ja ha lliurat voluntàriament a les fiscalies de Barcelona, de Mataró i d'Arenys de Mar tota la documentació relativa a 3 nomenaments i un procés de provisió de lloc de treball que haurien quedat en dubte. Mataró vol tenir una fira amb relat històric que sigui referent a Catalunya. És un model similar al que tenen altres ciutats que celebren fires modernistes i medievals. Ho ha explicat el regidor de promoció de ciutat, Joan Sàrries, a l'entrevista de Mataró Ràdio. De fet, ha dit que estan treballant en un estudi de la Diputació de Barcelona que ha de servir i determinar per com ha de ser aquesta fira. La voluntat és posar-la en marxa durant l'actual mandat municipal. El regidor també s'ha referit a un altre estudi per tal de traure les grans marques del comerç al centre de la ciutat i un altre motiu d'estudi són els 7 mercats setmanals que té Mataró. Les llicències de paradistes acaben l'any que ve, el 2025, i l'estudi ha de servir per determinar com han de ser aquests mercats i què s'hi ha d'oferir. Penso que hi ha moltes ciutats que estan al mapa per les seves fires. I potser aquí a Mataró ens faltaria aquesta fira que tingués un relat, que quedés més de relat a el que és Mataró i la seva història. I amb això ja estem treballant. Hem demanat un estudi que ens facilita la Diputació i és estudiar a veure quina és la tendència amb les fires actual, quina fira hauria de tenir Mataró, com es podia fer, on s'hauria de fer, i jo estic convençut i espero que en aquesta legislatura puguem introduir una fira més que tingui un relat mataroní. Es va comentar en algun moment doncs, que a Mataró faltaven segons quins tipus d'operadors, segons quins tipus de marques, i aquesta és una feina que hem de fer ara amb una sèrie de consultores, que amb l'alcalde també doncs, s'hi vol implicar, així com l'Anna hi serà benvinguda. És a dir, escolta'm, senyors, quina és la vostra tendència, quina és la vostra estratègia, i de quina manera Mataró, com a ciutat, comercial, com a capital de comarca, ens podem alinear amb vosaltres per ser atractius per vosaltres. Som una ciutat de mercats. I el que et deia, el 2025 sí que doncs, s'acaben les llicències i és el moment de renovar durant 15 anys més o és el moment de dir anem a pensar i anem a veure què fem, quin tipus de mercat volem. Per això hi ha un estudi que no s'ha demanat, sinó que és un estudi que ja s'està fent, ja tenim les primeres dades que ens donen moltíssima informació. Fer créixer l'economia social a través de la contractació pública responsable. Aquest és l'objectiu de la jornada celebrada aquesta tarda a l'espai Mataró Connecta entre els ajuntaments i també consells comarcals de Catalunya, inclosos en la xarxa de municipis de l'economia social i solidària. Aquesta, de fet, és la tercera jornada que es fa a Mataró en aquest àmbit i consisteix en posar sobre la taula les diverses pràctiques que es posen en marxa
en els consistoris. Pràctiques com el cas de Mataró, per exemple, com els contractes amb solidarança per, en aquest cas, la recollida de voluminosos, o la Fundació El Maresme per la gestió del bar del Cafè Nou. Un dels reptes que s'ha plantejat és la millora de la formació dels tècnics que treballen a l'Ajuntament per fer casar les voluntats polítiques amb les possibilitats del que ofereix la llei. Després tenim coneixement de la planta municipal, extraordinari, perquè s'ha de saber que aquella comarca hi ha economia. Crec que una de les primeres conclusions d'aquesta estona que portem de la jornada és justament que hem de millorar la formació dels tècnics que treballen a l'Ajuntament, no? I millorar també aquesta sintonia entre els polítics i també els tècnics que treballen a l'administració pública, no? Perquè moltes vegades a nivell polític es poden tenir bones idees, es pot tenir bona voluntat, però després d'això també s'ha d'encaixar en el marc legal, en la llei de contractes del sector públic, i jo crec que aquest és el repte, no? Com ajuntem aquest element, aquesta voluntat política, amb les possibilitats que ens dona la llei, i és una de les experiències, i conèixer en aquest sentit altres experiències d'altres municipis com ho han fet, doncs crec que és un element interessant del qual l'Ajuntament de Mataró també podem aprendre. Divendres els avançàvem la mort de l'activista veïnal Juan Sánchez a l'edat de 66 anys. Avui volem recordar la seva figura i trajectòria de la mà de diverses persones que van compartir moments amb ell al llarg dels anys. La figura de l'activista veïnal Juan Sánchez, que ha mort aquest divendres als 66 anys, va lligada indestriablement a la paraula lluita. Diverses persones que han compartit amb ell algunes de les seves batalles al llarg dels anys, explicant que l'actitud abrandada ha aconseguit canvis reals en la societat mataronina i del barri de Cerdanyola. El seu barri, però també el medi ambient i les persones més desfavorides i, en definitiva, la justícia social han estat durant la seva vida el motor dels seus diversos combats. Des que pràcticament era un nen, ja destacava pel seu esperit revolucionari. De ben jove es va implicar en la feina veïnal a l'Associació de Cerdanyola, amb la que ha estat vinculat des de diferents càrrecs al llarg dels anys. Ja era revolucionari en aquell temps entre els joves, i sempre venia amb iniciatives i amb idees de fer coses i tal, però bueno, és la seva senya d'identitat, vull dir que ell no ha enganyat mai a ningú. L'anarquisme també ha estat una de les principals etiquetes que han acompanyat Juan Sánchez, i només amb 13 anys va entrar a formar part del sindicat CNT. Tot i que en molts casos es trobava amb interlocutors d'ideologies ben diverses a la seva, destacava pel seu caràcter negociador i la voluntat d'aconseguir millores reals. Ell tenia una tendència anarquista i potser molts de nosaltres no confessàvem amb això, però a l'hora de treballar per al barri érem tots iguals i allà no es notava el que era un i l'altre. I ell portava idees. Sempre ha sigut vocal de medi ambient, perquè el que li agradava era el medi ambient, i treballava molt com a membre de l'Associació de Terra Verda. L'any 1996, Sánchez va protagonitzar una vaga de fam en favor dels drets socials a l'Associació Veïnal de Cerdanyola. Unes imatges que mostren que el seu esperit de lluita no tenia terme mitjà i s'involucrava al 100% amb les causes que considerava justes. ¿Cómo que tiene que haber alternativas para que no te corten la luz? O sea, la gente dice, bueno, mira, pues tienes una deuda, pagas 5.000 al mes y vas... Con eso no te cortamos la luz, aunque vayas acumulando... Juan Sánchez ha dejado un espíritu de inconformismo, un espíritu de no conformarse con la situación actual, sino y una necesidad de transformar la realidad en favor de los menos beneficiados. Es decir, su legado sería un legado de lucha. Va ser l'any 2003 quan va entrar la directiva de l'Associació Veïnal de Cerdanyola i va ser president de la Federació d'Associacions Veïnals de Mataró, en un moment en què la lluita per les preferents contra els perjudicis hipotecaris o el moviment dels indignats marcaven l'actualitat. Jo em vaig reunir amb el Joan Mora una vegada al mes, ordinària, i les que fossin falta per parlar de Mataró al mes.
Recordo, per exemple, doncs, l'activisme de les preferents, no? I recordo perfectament com l'activisme al carrer i la política, doncs, en aquell moment, com anàvem a reclamar solucions al Congrés dels Diputats, doncs, actuàvem conjuntament, no? Ells apretaven socialment, doncs, entrant a les oficines, doncs, a vegades fent escampall de papers i fent alguna actuació allò, empaparar oficines, no sé la quantitat de manifestacions que ens havia muntat. És a dir, realment, a vegades tenia en un ple tenia dues manifestacions a les quals ell hi era, no? A totes dues. I, a més, doncs, entraven als plens i presentava les seves preguntes i era punyent, no? Però era una persona que t'hi podies parlar, t'hi podies entendre. Repeteixo que allò de la institució, les institucions ho veia una mica estrany, no? I per tant era capaç de ser un corcó per l'Ajuntament, però ser un corcó també per les entitats veïnals. Una altra de les seves grans prioritats era el medi ambient, per això també va treballar com a membre de l'Associació Terra Verda en defensa del Parc dels Garrofers, lluitant per l'eliminació de residus que es van abocar durant un temps al barri de Cirera o contra la contaminació de la incineradora. En l'àmbit personal, la majoria defineixen Sánchez com una persona empàtica, extrovertida i amiga dels seus amics, sempre amb actitud col·laboradora per trobar un consens que portés a la millora comuna. Personalment era entranyable. Haig de dir que personalment era una persona empàtica, una persona que t'ho passaves bé. Després ja políticament, doncs, ell tenia les seves idees, jo tenia les meves. Podíem debatre, podíem discutir-ho i no hi havia cap més problema personal, no anava més enllà, això és important. Cal lluitar per les millores i jo crec que és el principal llegat de persones com en Joan. Van ser innombrables lluites que van capçalar i secundar. Una de les darreres, l'estafa del preu del butà que va afectar el barri de Cerdanyola, però no per això la va afrontar amb menys empenta. El llegat principal és la lluita, fins al seu últim dia. La lluita, la persistència, el no perdre les ganes, el no quedar-te impassiu davant les coses que no t'agradin. El seguir amb la lluita ha sigut la frase present tots aquests dies. Continuar amb el legat del Juanito i continuar amb la lluita. Per tant, en Juan és i serà sempre una figura indispensable, imprescindible pel barri de Cerdanyola, sobretot, i jo considero fins i tot que per la ciutat de Mataró. La seva implicació en el teixit social del seu entorn va ser una lluita compartida també en l'àmbit familiar, i és que durant uns anys van rellevar-se dels càrrecs, com la presidència de l'entitat veïnal o la vocalia de Medi Ambient, amb la seva dona, la també activista Constanza Rodríguez, amb la que van tenir 4 fills. Una de les prioritats per a aquelles persones que han convertit Juan Sánchez en un referent de l'activisme social i veïnal és continuar la lluita per mantenir el seu llegat. Porque suban más al barrio, que estén más por el barrio, que podamos discutir las cosas. Eso es lo que esperamos. Hoy quiero que lo que esperaba cualquier asociación de vecinos de Mataró. Des de fa uns anys s'ha posat de moda la calistènia, és a dir, fer exercicis d'escalfament només amb el propi cos. És una pràctica esportiva que es pot fer a casa o al gimnàs amb l'ajuda de barres i paral·leles, però també al carrer. A Mataró, per exemple, hi ha 2 parcs de calistènia a la platja que utilitzen sobretot joves. Calistènia és una paraula que prové del grec, que de fet uneix 2 termes. Un seria kalos, que significa bellesa, i l'altre seria esthenos, que vol dir força. A l'actualitat, calistènia s'utilitza per donar nom a una pràctica esportiva que consisteix en entrenar amb la pròpia força del cos. No necessita de màquines o de peses. És una pràctica esportiva que, segons els experts, té beneficis diversos. Per exemple, ajuda a augmentar la força, la resistència, la velocitat, la coordinació o la flexibilitat. Aquí a Mataró hi ha diversos parcs de calistènia. Un d'ells es troba a la platja del Varadó, que és on som ara. És un punt de trobada per a molts joves de la ciutat que cada dia, de fet, venen aquí a entrenar. Es troben i entrenen en grup. Hem pogut parlar amb alguns d'aquests usuaris d'aquest parc. Per exemple, la Júlia és l'única noia del grup, és una noia de 17 anys que ens ha explicat que sí que és cert que hi ha joves de la seva edat que potser
estan obsessionats pel culte al cos, però ella assegura que no és el seu cas, almenys els nois amb els quals es troba aquí no pensen d'aquesta manera. El que fan és trobar-se, entrenar junts, i també per ells és una manera de desconnectar del dia a dia. Aparte de ser un deporte físico que va bien para la salud física más que nada, es también para la salud mental. Es como me ayuda bastante a olvidarme de los problemas, y aquí tenemos una bonita comunidad en la que la mayoría somos amigos, tenemos un grupo de WhatsApp, tenemos una cuenta de Instagram y todo, y ahí pues la verdad es que todos somos amigos y tenemos mucho apoyo. Amb la calistènia es poden fer exercicis diversos. En aquest parc, per exemple, doncs té barres o anelles. Són exercicis com, per exemple, el pi. Es pot fer també la bandera en barres. Són exercicis que molts d'aquests joves segueixen i aprenen a través de les xarxes socials. Per exemple, a Instagram hi ha diferents comptes que per ells són autèntics referents. Hem pogut parlar, per exemple, amb l'Abde, un dels usuaris del parc de calistènia d'aquí del Varadó, i això és el que ens ha dit. Són molts, per exemple, el Joel Strong, que és de Barcelona, en Sergi Kitaev, que és rus, i un marroquí d'aquí, que es diu Mohamed, que té un pino a una mà i és molt bèstia. Aquest no és l'únic parc de calistènia de Mataró, n'hi ha aquest de la platja del Varadó, però també n'hi ha un altre a la platja del Callao, i n'hi ha també a Rocafonda, a Cerdanyola o al Parc Central. I quan és el moment que estan més plens? Doncs al cap de setmana. Si ara veieu gent, el dissabte, per exemple, és el dia que es poden trobar més usuaris aquí, a la platja del Varadó. I justament el gerent del DIR Paradise, Juan Carlos Escolano, i la psiquiatra del Consorci Sanitari del Maresme, Mireia Borràs, parlen de la importància de fer esport per millorar la salut mental. Los gimnasios, aún en nuestra sociedad, todo el mundo los asocia con las mejoras estéticas. Tengo barriga, estoy un poco grueso y tengo que bajar. Pero ya hemos dicho muchas veces que la mejora no solo es en salud física, sino en salud mental. Hi ha molts estudis, des de ja fa molts anys que se sap, que relacionen l'exercici físic amb el benestar emocional i la salut mental. De fet, només pel simple fet d'activar-nos i de fer exercici físic, s'alliberen endorfines en el moment, i també a nivell més a mig plaç i a llarg plaç, altres neurotransmissors que tenen molt a veure amb la regulació de l'ansietat i de la depressió. De fet, és un dels tractaments que nosaltres recomanem. Jo quan recomano un tractament per l'ansietat o la depressió, sempre els dic, i sobretot l'exercici físic és superimportant. En un gimnasio la gente hace ejercicio, hace un poco de sociabilización, se lo pasa bien. Finalmente, con sus compañeros o con los profesores, a veces resuelve problemas que tienen y finalmente acabamos pues con un entorno positivo y que haga, intentamos que hacer feliz a la gente. O sea que los gimnasios dan también felicidad. La presó acull des de divendres el Festival Labs, un festival que explora la connexió entre l'art, les noves tecnologies i l'experimentació sonora. Els nostres companys Pere González i Laura Cera hi han estat aquesta mateixa tarda. Dos motius per venir fins a la presó de Mataró. D'una banda, visitar aquest edifici, que és preciós, un edifici històric, ple de patrimoni i ple d'anècdotes, que si no heu vist heu de venir a fitxar. Però, d'altra banda, fins aquest diumenge està en marxa una nova edició del Festival Labs. Labs, ja ho sabeu, Laboratori d'Art Visual i Sonor, és aquest festival que combina, sobretot, d'una banda, art, noves tecnologies i experimentació sonora, o música electrònica, per exemple, i això es tradueix en unes sales plenes d'exposicions i instal·lacions artístiques com aquesta d'aquí. Raül Sala, com estàs? Molt bé, molt content de com va tot.
Equador, podríem dir, ja, d'aquesta edició del Labs, no? Sí, ha passat el primer cap de setmana, que sempre és el més potent, i ara ens queden doncs, activitats més relacionades amb xerrades i activitats més familiars. Com ha anat fins ara, aquest cap de setmana, per exemple? Doncs molt bé, realment és l'edició que ha vingut més gent, les actuacions han estat espectaculars, ens han respectat el temps, vull dir que estem molt contents. Ara som en una mena d'instal·lació, d'exposició artística, deia jo, no sé si és la paraula o el concepte adequat. Sí, són dues instal·lacions de l'escola Bau de Barcelona, de dos alumnes. Tenim una medusa que reacciona quan t'apropes, no? Es desperta, ara està dormint, després es desperta. I aquí una sèrie de moduladors que fan sort. Per tant, diferents iniciatives que d'on traieu vosaltres? Fins ara nosaltres estàvem fent la cerca d'obres, no? Fèiem bueno, doncs, tot aquest treball d'exploració, de parlar amb artistes. Des d'aquest any ho fem amb un col·lectiu de Barcelona que es diu 9B3, que són qui han fet el comissariat de l'exposició del Labs, estem molt, molt contents. De fet, ja havíem col·laborat amb ells en altres edicions i aquest any doncs, els hem donat una miqueta la batuta perquè escollissin ells les obres i ens portessin. Jo crec que segurament la que és fins al moment la millor exposició que hem fet mai al Labs. Esteu contents? Molt contents per la qualitat de les exposicions. També hem de dir que hi ha dues sales ocupades per alumnes del Tecnocampus, que aquest any també espectaculars totes dues, així que bueno, el nivell és altíssim, tant de la part expositiva com la part d'activitats. Anem a fer una volta, vinga, va. Som-hi. Perquè de fet, ara que parlaves d'aquests alumnes del Tecnocampus, és una bona excusa, un bon moment al Labs perquè diferents creadors puguin mostrar la seva obra, no? Bueno, la gràcia del Labs era que era un festival molt pensat doncs, per potenciar l'art i la música local. Llavors, el que nosaltres, o sigui, la idea de participar amb el Tecnocampus era bàsicament això, no? Donar sortida a alumnes que estan estudiant aquí de Mataró. Potser no són de Mataró, però estan estudiant aquí. I per tant, nosaltres hem de mostrar el que es fa a Mataró. No? I en aquest cas, doncs, aquests dos alumnes doncs, han portat dues obres que ens semblen superinteressants. O sigui, nosaltres no regalem res a ningú. Al final, si tenen qualitat, les programarem i tenen qualitat. Tot això passa en un edifici que jo ara deia que és històric, que té molt de patrimoni, un edifici molt antic de la nostra ciutat, on hi tenen lloc coses molt modernes. Eh? Sí. Sí, perquè bueno, és patrimoni de la ciutat i des de fa un temps és la seu de Mataró Contemporani, no? I es dona aquesta dualitat, no? Un edifici del segle XIX, però que en el seu moment sí que és veritat que en el seu moment doncs va ser molt innovador, no? per tot aquest sistema panòptic que va ser el primer de l'estat en tenir-lo. Per tant, té força sentit, no? És un edifici antic però que va ser molt modern i que ara doncs, allotja obres doncs, que són d'art contemporani i que ens acull també a festivals com nosaltres, com el Panòptic, no? Jo abans parlava d'art, noves tecnologies, música electrònica o experimentació sonora. Per què aquestes tres potes i com casen entre elles, com combinen? L'art visual sempre ha tingut molta relació amb el món de la música electrònica, o al revés, diguem-ho al revés. La música electrònica sempre ha tingut molta relació amb l'art visual. Nosaltres aquí a Mataró tenim una escena molt potent de música electrònica, de música experimental, i el que nosaltres volíem fer era donar una miqueta de sortida a tots aquests artistes que si nosaltres no els programàvem segurament no tindrien espais, perquè no és una música molt convencional. A partir d'aquí, doncs el que vam fer és, o sigui, el que vam pensar és que aquest festival havia de tenir alguna cosa més, no? I llavors vam apostar doncs, per tot el que era l'art digital, l'art relacionat amb les noves tecnologies, xerrades, una sèrie d'activitats no?, que donessin una miqueta de fil conductor al que és el Labs i que també el diferenciessin d'altres festivals de música electrònica. Raül Sala, moltíssimes gràcies, enhorabona per aquesta nova edició i a mi, si em permets, acabarem aquesta connexió des de la Gàbia, des de Cage. Molt bé, moltíssimes gràcies per haver vingut i res, us animem a totes a venir aquest últim cap de setmana de Labs que ens queda. I tant, gràcies, enhorabona. Doncs anem, Pere, cap a la Gàbia, perquè és una de les experiències immersives, perquè aquesta també és la clau d'aquest Festival Labs, que tot el que us proposen és immersiu, intentarem no endur-nos cap columna d'aquest pati de la presó. I, mireu, ara entrem en una sala que és tota fosca, on hi ha una mica de fum, que no sé si podeu percebre, i aquí al final hi ha una de les instal·lacions que podeu veure. Si no veieu massa cosa ara, és normal, no patiu. Jo ara em posaré aquí dins i passaran coses. El que acaba de passar ara és que unes llums làser s'han activat i jo he quedat
dins d'una cel·la, una cel·la com aquesta que acull aquesta instal·lació. És una de les propostes, és un petit tastet d'aquesta nova edició del Labs que podeu gaudir fins al diumenge 19 de maig, aquest diumenge, en primera persona. L'àrbitre maresmenc García Verdura dirigirà el partit, de fet, arbitrarà més ben dit el partit entre Catalunya i la selecció del Panamà, Oriol Abad, un maresmenc, de fet, d'Arenys amunt, que segueix adquirint i agafant mèrits. Sí, aquest àrbitre que és el més jove, el català i més jove de la primera divisió, de la Lliga EA Sports, tornarà a ser l'àrbitre que dirigeixi els partits de la selecció catalana. Ja va dirigir el d'ara fa 2 anys davant de Jamaica i ho tornarà a fer el proper 29 de maig a la nova Creu Alta a Sabadell, en aquest Catalunya-Panamà. Ja s'ha designat el quartet arbitral que dirigirà el retorn de la selecció catalana masculina el pròxim dimecres 29 de maig a la nova Creu Alta. L'àrbitre d'Arenys de Munt, Víctor García Verdura, dirigirà el partit de la selecció catalana que torna a jugar en un enfrontament internacional davant de Panamà. García Verdura serà acompanyat pels assistents catalans de la Lliga EA Sports, Joan Méndez Mateo i Julián Villaseñor. L'àrbitre maresmenc, el més jove de la primera divisió, reconeix que és un plaer dirigir aquest tipus de partits. Sí, sempre és especial arbitrar partits d'aquest tipus i realment ens fa molta il·lusió no només a mi, sinó a tot el meu equip. I en el meu nom i en el nom del Joan, del Julián i el David, agrair la confiança depositada en nosaltres i res, moltes gràcies per l'oportunitat i esperem que sigui una festa per tothom. Cal destacar que García Verdura va dirigir també l'últim partit de Catalunya l'any 2022 contra Jamaica. I ara parlem del Rem Mataró perquè també, en aquest cas, com García Verdura, segueix acumulant mèrits. I tant, el club Rem Mataró s'ha proclamat campió de Catalunya tant en categoria masculina com en femenina en la modalitat de llaüt mediterrani. Una prova que s'ha portat a terme a Deltebre, l'equip absolut femení torna a reeditar aquest títol de campiones de Catalunya, ja ho eren, i en categoria absoluta masculina l'equip de Rem també s'ha proclamat campió, alçant-se amb el primer lloc i consolidant la seva superioritat. Tal com van explicar en aquesta casa TV Mataró, la propera gran cita pels jugadors del Rem Mataró serà el campionat d'Espanya a la línia de la Concepción, a Cádiz, del 24 al 26 de maig. I acabem parlant del més destacat de la tertúlia esportiva d'ahir. Sí, volem destacar aquest Vòlei Mataró, un club que no s'ha obsessionat mai amb els seus sèniors, amb els seus primers equips i que, en canvi, ha abocat més energies, en molts casos, a la base. Doncs bé, hi ha un equip, aquest equip a la Vi, que ha aconseguit el campionat de Catalunya i que ara també es desplaçarà per jugar a Valladolid al campionat d'Espanya. És el primer cop que ho aconsegueixen des del Vòlei Mataró i volen superar el campionat d'Espanya, la millor posició mai feta per la comunitat, per un equip de la comunitat autònoma catalana. Ja sabíem que hi hauria pressió, ja sabíem el que passaria i va ser tot el contrari, vam poder jugar molt bé, els nois ho van fer molt bé i claríssimament no vam posar en cap moment la pressió i vam poder jugar com un partit normal. I això va ser, sens dubte, ens va permetre guanyar perquè som superiors a la resta. Era una sorpresa, vam començar el campionat i era la primera vegada que competíem aquesta competició. I per tant no teníem molt clar quin era el nivell, sí que teníem un equip que portava anys treballant bé a nivell escolar, que alguns dels equips estaven doblant amb l'equip infantil. Tenim dos benjamins que juguen també amb aquest equip i per tant anirem amb nens, doncs això com us deia, de 9 anys fins a 11 o 12, que viuran per primera vegada la sensació doncs això, no? De sortir a Catalunya, anar a competir, 4 dies competint a Valladolid i per això era una festa. I evidentment, esportivament parlant, doncs intentarem fer-ho el millor possible. Ens agradaria superar l'actual rànquing que té Catalunya, que va quedar 7è al campionat d'Espanya anterior, i anirem a intentar-ho, però serà difícil. I demà tocarà parlar d'aquests play-offs que ja tenim o tindrem més ben dit en marxa. Sí, el cas del masculí del waterpolo a la divisió d'honor masculina, el Sol Artradex Mataró comença, s'estrena en el debut davant del Sant Andreu. Aquest play-off en aquest primer encreuament, el millor de 3 i que comença demà a la tarda al complex Joan Serra. Veurem què passa i demà us en farem la crònica. Fins demà, doncs. Plaer.
Ens trobem en un nou Venim de l'Hort i avui venim amb pluja. Didac Valera, quina alegria de pluja. Sí, sí, anava a dir, avui potser a l'escenografia hauríem d'haver portat un paraigües o un canguro. Perquè l'hem necessitat. Però la veritat és que portem avui un dia plujós, com jo no recordava. Sí, moltes primaveres segur que l'hem tingut, però avui ha plogut molt i molt bé. És molt important, perquè a vegades plou molt, però no plou molt bé. I avui ha estat la mesura perfecta, ha plogut bé, la bassa s'ha omplert... S'està omplint. També ens marquen una setmana que hi haurà més d'un dia de pluja encara. Marquen neu cap a dalt al Pirineu. Ostres, quina primavera. Jo, la de la pandèmia, em sembla que va ser com molt plujosa. Però mira, aquí ho veiem, mira quina meravella. Aquesta bassa ara està ja més de la meitat. I avui encara, després d'haver gravat aquestes imatges, és quan ha fet un parell d'hores de ploure molt bé, que encara deu haver pujat 30 o 40 centímetres més. Tenim ara aquí 1,5 milió de litros, i clar, això és aigua de pluja, que al febrer estàvem a zero, estava seca aquesta bassa, i allò era un drama per nosaltres, i en canvi avui estem flipant, estem al·lucinant, estem supercontents, perquè això ens salva la temporada. Això t'anava a dir, com canvia la situació de fa dos mesos a la que estem veient ara mateix? Sí, realment l'any passat va ploure al maig i ens va ajudar a acabar la temporada de maduixes, vam tenir aigua per passar l'estiu, però que estigui plovent d'aquesta manera ara, amb un mes i mig d'antelació respecte a l'any passat, és com que ara ens deixa tranquils, malgrat que la situació de tardor i hivern i l'inici... Sí, bueno, tardor i hivern, perquè va començar a ploure al març. Era molt catastròfica, ens feia molta por, al Penedès no han brotat molts ceps, aquí portàvem 3 anys que els boscos cada cop estaven més morts, i en canvi ara aquesta primavera el bosc, els que van per bosc diuen que està brutal. Nosaltres tenim el camp de la vinya, saps que hem parlat de la vinya, que ens estem plantejant plantar coses que no vulguin aigua o no necessitin tanta aigua, doncs tenim un camp ple de llacsons i d'herba. És un prat silvestre que feia això, mínim 3-4 anys que no el vèiem, i clar, encara no ens ho acabem de creure, però sí, pinta molt bé aquest any. Ens ajudarà a veure el que estem veient també a nosaltres ara, que és una parada de l'hort plena de color i de vida, que això al final també acabava preocupant, no? En certa mesura, ara aquí el que podem veure fa patxoca. Sí, també tenim dos sènies arran de mar, una a Cabrera tocant a la Ria Argentona i una altra tocant a Vilassar, al Pla de la Vallà, i és gràcies a aquelles, quan l'època en què no hi ha aigua, allà a prop del mar els pous sí que en tenen i allà podem regar i podem plantar de cara a l'hivern, però a la finca de Mataró, que és on tenim el garden, on tenim les maduixes, on tenim la vinya, on sembrem el calçot, sí que és la finca mare, és on tenim el magatzem, és on tenim les instal·lacions comercials importants, i allà tenir-ho tot sec és com per nosaltres és un rotllo, perquè no la podem tenir tal com la necessitem, també a nivell productiu, per descomptat. I que estigui plovent, doncs ens fa que casa nostra, la finca mare, estigui ben regada. Anem a veure què més tenim en aquests vídeos que avui ens porteu. Ara aquí anem directament a l'hort. Exacte, això, veus, és un dels hivernacles de Can Serra, al Pla de la Vallà, això és terme de Cabrera de Mar, i aquí les tomaqueres, que ja comencen a tenir 1,5 metres d'alçada algunes. Encara escogol, respecte a l'últim cop que ens ho vas ensenyar. Exacte, això ara ja va com un tiro, va amunt. Hi ha una partida que aviat començarà a engreixar els tomàquets fort, això ara és un puny tancat, és un cor de bou que és petit, però va a molt bon ritme, van molt saludables, no tenen plagues, i només tirant-hi sofre i mirant-nos-les i lligant-les i regant-les. Ara ja sí que la setmana passada les vam començar a regar cada dia un quart d'hora, 20 minuts. Però fins ara, doncs, els dies que feia pluja no regàvem, els dies que fa molta calor regàvem una mica, també pebrots, que ja els tenim aquí entre nau i nau, fem una filera de pebrot, també hi ha picant plantat, hi ha padró plantat, hi ha escalivà plantat, i bé, aquí fem el tomàquet primerenc, que vindrà no massa aviat, això fins a mitjans de juny no tindrem els primers tomàquets, i hi ha una mica de varietat, xerri, de maní, de pera, de cor de bou i una mica d'arròs de barbastre, ja, 5 varietats, em sembla que són, i això d'aquí a poc ja ens donarà collita. Aquest any no hem corregut a sembrar-lo, no sé si dies enrere ho vaig comentar, perquè l'any passat va fer molt de fred massa tard i ens les va tocar una mica, igual que l'albergia. I ja ho has esperat una miqueta. Exacte, però bé, tirem endavant, perquè avui, a més de sobretaula, portem una temàtica que està molt al dia. I l'altre dia, despatxant al Garden, escolta'm, margarites. I la gent de vegades, veus aquesta d'aquí? Ara, sí, se t'anava a dir, aquí n'hi ha de diferents tipus, però totes són margarites. Totes tenen la flor que nosaltres, quan la mirem, li diem margarita. Però
Aquesta és la Margarita, que realment és la Leucanthemum, més o menys, que és el gènere que clàssicament sempre ha sigut la Margarita. Aquesta també, eh? Això també passa que aquesta és una doble, que a més fa un to rosat, que quan més calor fa menys surt el rosa i més groc queda, però aquesta també és una Margarita. Aquesta és la clàssica, Margarita blanca amb el botó de color groc. Aquesta és una que s'assembla més a un crisantem, però perquè és doble de dins, però també és Margarita. I totes es caracteritzen per fer una zona de tronc i una zona de fulla i flor, que conforme es va fent vella, cada cop té més tronc, és més aviat llenyosa, i el que passa que té una aptitud que, si la tenim de cara a l'estiu, pateix més que d'altres varietats. I una mica el motiu per al qual avui us portem tot això és per entrar en detall amb aquesta qüestió. L'altre dia... Entrem en detall, a veure. Exacte, l'altre dia despatxant el Garden, i és molt recurrent això que aquests dies està passant, és, vull margarites? Bé, la gent li pregunta per tria aquesta o tria aquesta, no? I la pregunta que li has de fer és, però va el sol, és un lloc que tens sol i ombra, ah, no, jo el tinc en un pati que hi tinc, m'ho invento, una morera, i clar, li toca poc sol. Doncs mira, aquesta és la margarita clàssica que a l'hivern funciona molt bé, però a ple estiu es crema molt. Llavors, és una margarita que si tens un arbre de fulla caduca a prop, que li pot fer ombra a l'estiu, se t'aguantarà bé les quatre estacions. Però si la tens en un parterre i ha d'estar a sol i serena estiu i hivern, a l'hivern funcionarà, però a l'estiu se't pot cremar. Llavors, és més interessant fer servir l'Osteospermum, que és aquesta d'aquí, la Diplodènia, que també se li diu. Que aguanta bé el sol. Exacte, fa una flor que sembla la de la margarita i no ho és ben bé, però al final l'important d'aquesta és que aguanta bé el sol, si pateix set, s'asseca, però després torna a néixer sola, a la que plou o la regues, i és més soferta i més adaptada al clima sec, al clima àrid, que cada cop tenim més a l'estiu. Per això és important preguntar abans de comprar una planta o una flor, dir, escolta'm, m'anirà aquí, què tal m'anirà? Si te'n vas a un centre comercial i autoservei i tu, ah, mira, margarites, pum, agafes aquestes i potser les poses a l'ombra i mai més fan flor. I després si penses que ets tu, que no saps cuidar plantes, que no funciona, que és que a mi casa se'n moren... Sí, acaba passant allò de, doncs com que no me n'en surto, les compro de plàstic, malament. És millor anar a un lloc que t'ho puguin explicar i aquests detalls que es posin sobre la taula i que a l'hora de triar, triem bé, no? I que al final el resultat sigui el que desitgem, que és que tinguem flors que sobreviuen i a més fan flor i llueixen, no? I en final, en punt i final, diríem que quan tu tens una zona en la que tant la vols a l'estiu com a l'hivern i diguéssim que tens espai i pots deixar-les que creixin, aquesta és molt interessant. Aquesta diríem que és la margarita de quatre estacions, que si la deixes créixer es fa quasi com un arbre, i en aquest cas només la tenim en color groc, perquè aquesta només la tenim en color groc, hi ha dues versions, la de fulla verda o la de fulla, que és de color platejat, i aquesta seria la margarita, entre cometes, arbust, que aquesta, tant si gela com si fa un estiu de 40 graus, funciona i floreix. Tres tipus de margarita per tres situacions diferents, per tant, si algú vol que no es quedi sense, però que sàpiga que haurà de saber on la posarà. Exacte, i en aquests detalls que nosaltres, sempre que en el Garden ve la gent, intentem fer aquest qüestionari per assegurar-nos que allò que s'emporta és motiu d'èxit i de satisfacció. I acabem parlant de maduixes, que ens sembla plena temporada, avui doncs em portes un bon reguitzell. És temporada i una mica, doncs, parlàvem avui de les margarites per explicar aquests detalls, però una mica l'aparador avui del nostre programa és vermell, és maduixa del Maresme Nou, maduixa de l'Horta Endida, ecològica, aromàtica, collida madura i per fer gaudir tothom que se la menja. I reivindiquem això una vegada més, quan trobes maduixes del Maresme no en vols altres fantes de... del món. Així és. Didac, gràcies per tornar a venir avui. A vosaltres. Doncs avui groc, vermell, blanc, colors de la primavera, i si plou encara més, tot més verd. Sí, perquè amb aquests dies de pluja la gent ve contenta a comprar, ve convençuda que no està fent un pecat, perquè fins ara estava com prohibit gastar més aigua de la que fa falta per rentar-se les dents o fer la bugada, i per fi hi ha una mica d'aigua que ens permet regar el jardí. Didac, doncs fins aquí 15 dies, esperem que segueixi plovent. Gràcies, igualment.
I avui en aquest Mataró al dia parlàvem del regidor de promoció de la ciutat, Joan Sàrries, i d'aquests projectes que estan estudiant per dur a terme o bé fires o bé també canvis i transformacions a la ciutat de Mataró. Avui, que marxem al 1990 dins de la secció de l'Arxiu, també parlem d'un projecte de remodelació de camp i Pep Andreu, que venia derivat de la zona del Rengle i que parlava d'un parc tecnològic. Exacte, es tractava de reconvertir el que estava previst com a parc litoral, que era tota aquesta zona del Rengle, on estem ubicats, que fins llavors eren camps de conreu i havia de ser un parc enorme, el parc del litoral, i es va reconvertir, o l'estudi demanava reconvertir-ho en parc tecnològic, perquè calia fer alguna cosa per superar les successives crisis del tèxtil que patia la ciutat de Mataró. Per tant, calia buscar noves, allò que en diuen nínxols de negoci, noves oportunitats de negoci. I es pensava en això, en fer una mena de parc tecnològic que agrupés, a part del parc tecnològic, oficines, botigues i hotels. I a més, aquest estudi també deia que la via del tren s'havia d'elevar, havia d'anar elevada a l'arribada a Mataró. Per tota la zona del casc urbà tindríem una via del tren elevada, de manera que ja no seria una barrera entre la ciutat i el mar. I també contemplava la urbanització o la ubicació d'un parc a la zona de les Cinc Sénies, a Sant Simó, de Sant Simó a les Cinc Sénies, a la part litoral, diguéssim, de les Cinc Sénies, fer-hi un parc, una zona de lleure, per desenvolupar també aquell sector. Com tots els estudis, hi ha coses que arriben a port, coses que no. Ja veurem de les que anunciava aquest matí a l'entrevista el regidor Joan Sàrries, quines de les que s'estan estudiant es portaran a terme. L'any 90, fa 34 anys, quedava clar que allò que aquell estudi era ja l'embrió del que ara és el Tecnocampus. Però també es va fer el parc tecnològic del Tecnocampus, el parc litoral, que és el parc de mar, també una mica és aquesta zona d'aquí, que tenim a tocar del Tecnocampus. El que no s'ha fet, vaja, és evident, no s'ha elevat la via del tren, continua anant arran de terra. Se'n continua parlant de què s'ha anat a fer. I se'n continua parlant. El parc de lleure a la zona litoral de Sant Simó Cinc Sénies tampoc no s'ha fet. De fet, es va blindar bé aquella zona de les Cinc Sénies. I la zona hotelera, home, sí, tenim el Tecnocampus. A la zona del Tecnocampus del Rengle hi ha un hotel? Un, sí. No, una gran zona hotelera, tampoc. Els tècnics del Departament d'Urbanisme de l'Ajuntament de Mataró estan elaborant un avantprojecte del pla parcial del sector del Rengle. Aquest sector està qualificat actualment com a parc litoral i es vol reconvertir en parc tecnològic amb la instal·lació a la zona de botigues, oficines i hotels. Aquest projecte forma part de l'estudi elaborat sobre l'ordenació del front marítim. Per tal d'estudiar la viabilitat de portar a la pràctica l'estudi elaborat pels arquitectes Ricard Pié i Rosa Barba, el Departament d'Urbanisme ja ha tingut un primer contacte amb Renfe. La companyia ferroviària, en principi, s'ha mostrat interessada en el tema i ara està estudiant les seves necessitats. L'Ajuntament té la intenció de destinar 35.000 metres quadrats a comerços, 24.000 metres quadrats a zona hotelera, 19.000 metres per oficines i 35.000 metres quadrats destinats a aparcaments subterranis. Aquest parc tecnològic permetria que la ciutat no depengués econòmicament només del sector tèxtil. I penso que això seria bo per la ciutat i que seria fàcil d'obtenir. I bo per la ciutat per què? Perquè d'aquesta manera la certa dependència que té la ciutat del tèxtil es diversificaria una mica en el sentit que una nova tecnologia, noves empreses amb diferent tecnologia, quan hi hagués una crisi com hi ha en aquest moment en el sector tèxtil, la ciutat se'n ressentiria relativament i no bastant com se'n ressent en aquests moments. L'avantprojecte estarà acabat a finals del mes de juny. Després s'haurà de parlar amb la Direcció General d'Urbanisme per establir la forma que haurà de tenir el projecte definitiu del pla parcial. La requalificació del sector del Rengle forma part de l'estudi d'ordenació del front marítim que també contempla l'elevació de les vies del tren en el tram que passa per davant del casc urbà i passar de la zona de Sant Simó la creació d'un parc de lleure. Ara veiem fins i tot aquests plànols que teníem en 3D, aquestes maquetes que hi ha disposades a la taula dels projectes que volien dur a terme. Exacte, 35.000 metres quadrats destinats a zona hotelera, a la zona del Rengle, no. Elevació de la via del tren, no.
a la zona de lleure a Sant Simó Cinc-Sènies no, i allò que s'insinuava, que després va reconvertir, el parc tecnològic sí, i a més s'hi va incorporar posteriorment, ja tot això molt més tard, amb altres estudis que es van fer, el tema universitari, a l'ajuntar les dues universitats que hi havia a la capital del Maresme, la Universitat Politècnica i la Universitat del Maresme, l'Escola Universitària del Maresme, creant aquesta gran zona universitària del Tecnocampus. Tot això no estava contemplat en aquest estudi. Per tant, de molts estudis, un només dels que es proposaven, però que ha crescut més del que es preveia. Exacte, ha crescut bastant més del que es preveia en alguns aspectes, en d'altres, doncs no. Pep, fins demà. Vinga, fins demà. Nosaltres ara tornem a repassar les notícies més destacades d'aquest Mataró al dia. Unes santes més accessibles i amb artistes de proximitat són algunes de les novetats que s'han presentat a la Festa Major de Mataró. L'Ajuntament haurà d'indemnitzar l'extreballadora municipal en el cas de les contractacions irregulars. El Tribunal Superior de Justícia de Catalunya li ha donat la raó parcialment. Mataró vol tenir una fira amb relat històric que sigui referent a Catalunya. Ho ha explicat el regidor de Promoció de Ciutat, Joan Sàrrias, a l'entrevista de Mataró Ràdio. I l'àrbitre d'Arenys de Munt, Víctor García Verdura, arbitrarà el partit de la selecció catalana davant de la de Panamà. Un reconeixement més a la seva trajectòria. I ja saben que poden seguir actualitzats en qualsevol instant a través de la pàgina web tvmataró.cat, de les xarxes socials buscant TV Mataró i també de Mataró Ràdio a través dels butlletins i informatius horaris o de l'informatiu Matí a partir de les 8 en punt amb Laia Sant Miquel. A partir de 8:45, l'entrevista de Pep Andreu, en aquest cas demà, a Mari Soria i Marina García, alumnes del Grau Social d'Integració de Puig Cadafalch, per parar el torneig de futbol femení que estan organitzant a la ciutat de Mataró. Nosaltres tornem d'aquí uns instants amb el debat polític. Fins ara.